L'acte central de campanya d'Esquerra a Tarragona va servir perquè els republicans remarquessin el missatge principal que han repetit al llarg d'aquests darrers 15 dies, que aquestes eleccions són claus per a la ciutat, per a consolidar el canvi o per retornar a polítiques anteriors. En aquest sentit, l'alcaldable republicà Pau Ricomà va carregar tant contra el PSC com contra Junts per Tarragona. Ricomà va recordar el passat del candidat socialista Rubén Viñuales, a qui va acusar d'haver estat un ariet contra l'independentisme i la llengua catalana. Un passat, diu, que no posarà pals a les rodes per a que Junts hi busqui un acord en favor dels interessos de les elites de la ciutat. I al final, quan hi ha interessos immobiliaris, quan hi ha negoci, resulta que les dretes s'entenen. Aquí s'amaga l'estelada, se guarda en un calaix i al final la dreta s'entena. I tant importa que el candidat hagi atacat l'escola catalana o hagi aplaudit la repressió contra l'1 d'octubre. La repressió contra nosaltres, que s'hagi manifestat pels carrers, al costat de Vox, o que hagi demanat un augment de sou pels policies que es van pagar. Ja importa menys, perquè darrere hi ha un negoci a fer. Un missatge que no només va centrar el discurs de Ricomà, sinó també el de les primeres espases republicanes que el van acompanyar, com el president de la Generalitat, Pere Aragonès, o la portaveu de la formació al Parlament, Marta Vilalta, qui va acusar els socialistes d'haver fet lloc a l'extrema dreta a la seva llista. I ara, aquí a Tarragona, no és que pactin amb l'ultradreta, és que tenen l'ultradreta dins, amb el seu candidat, amb el candidat dels socialistes aquí a Tarragona. Per tant, no podem permetre que s'imposin aquests projectes. Un Pere Aragonès que va fer una crida a continuar la tasca feta pels republicans al consistori tarragoní davant d'unes forces polítiques que, diu, es pensen que les institucions són de la seva propietat. Que això no és un parèntesi en la història de Tarragona. Que no és que fa 4 anys tinguessin un cop de mala sort o els hagués passat, mira, tu, hi ha hagut una carambola i ha sortit alguna cosa que s'ha desendreçat. No, no. Fa 4 anys va haver-hi un canvi històric, ara l'hem de consolidar, i aquesta victòria, com deia en Pau, la del proper diumenge, és molt més important que la de fa 4 anys. Finalment, Aragonès va reivindicar la bona entesa entre el govern català i el tarragoní, que diu ha permès desencallar projectes endèmics de la ciutat, com el nou hospital Joan XXIII, el Fòrum de la Justícia, la ciutat residencial o el nou tramvia del Camp de Tarragona.